També us contàvem avui que l'antiga ciutat de Polèntia, Alcúdia, s'ha omplert un any més de joves arqueòlegs que continuen excavant les runes de la ciutat romana. Enguany cerquen confirmar que un campament militar va ser el primer assentament d'aquesta ciutat. Foto de família dels 90 arqueòlegs i estudiants que participen en aquesta 20a edició del curs d'arqueologia a la ciutat romana de Polèntia. Durant tot aquest mes, els treballs que es duen a terme consisteixen a continuar destapant parts de l'antiga ciutat, com és el campament militar, que es calcula que podria ser anterior al creixement de la trama urbana. La procedència d'aquests joves i no tan joves arqueòlegs és molt diversa. N'hi ha de mallorquins, de la resta de l'estat, d'Europa i també dels Estats Units. M'agradaria especialitzar-me una mica en restauració d'arqueologia o escultura, tocar una mica ja obra real. I he vist que aquesta era una oportunitat bona. És mi primera experiència en un sitio d'arqueologia i ojalá que no quiere ser arqueólogo. Creixes a un poble on sempre t'estan xerrant de la ciutat de Polèntia i del patrimoni cultural que tenim com a poble i en el moment que ho pot tocar en les teves mans és una experiència gratificant. Polèntia començà a excavar-se l'any 1923 i fins al moment només s'ha descobert una petita part del que es considera que va ser la ciutat romana més important de les Balears. El millor de Polèntia està per veure's, evidentment, sí. Hi ha al voltant d'un 10% excavat i queda tota la resta, tots els camps que es poden veure per aquí, que no hi ha restes, tot això és ciutat romana, tot això està per descobrir i, per tant, el millor de Polèntia està per arribar. Els treballs d'excavació d'aquesta campanya, que tenen un pressupost de 80.000 euros, s'allargaran fins a finals d'agost. Els joves estudiants faran feina fins a final d'aquest mes, mentre que els arqueòlegs més professionals ho faran un mes més.